terreny. S'ha de quedar clar tot això. Ho teniu clar? Vale. M'agradaria que ara us fiquéssiu a la pell dels peixos. Anem a pensar els peixos, per exemple. Els peixos són aquelles petites personetes que se'ls puteja quan arriba la festa major i ja n'hi ha prou, perquè ningú els demana permís amb aquells petits peixos. Que se'ls diu que em deixareu fer la festa major, que us farà sobre greu si m'ho permetrem vostè aquí. Se'ls hi pregunte? No se'ls hi pregunte! I no estan fart de tot això! I després els patos! No, els patos són una altra història! Los patos volten per allà, dicen plumes, no se'ls critiquen, però és exactament el mateix. Algú els demana permís als patos perquè muntin la... No, ningú els demana permís! Ningú els demana permís! I no estem fart de tot això. I ara, nosaltres, amb representació d'aquesta gent, el que farem serà que anirem a la plaça Constitució, i els explicarem a tota la gent de Borges que nosaltres, les bèsties, també som persones! Ara, aixequeu els punys amunt, sisplau! I crideu amb mi! Tots som lo terreny! I ara suggirés al conseller Ocult seria l'hòstia, semblaria el Braveheart, tot això, saps? Segurament no li interessa tot això. Vinga, si vulgui sumar amb aquesta trobada de gent, sisplau, que està convidadíssim, ens n'anem al terreny. Está para vídeos. Difícil això, que no mos foten cas, donem-ho tot, queixeu-se i ara si mos ajudeu que no tenim condicions dignes i les passem molt putes per festa major. Tinc la meva dona a casa del llit. Espavilem-nos, a veure si mos foten cas, cridem,